Paquita, què són tots aquests llibres? Què és el que em vols explicar, Paquita? Avui, senyores i senyors, presentarem el repte de l'estiu. Avui és un bon dia per llegir. Però, Paquita, que ja saps que fa molta calor. Què vols que llegim? Un totxo? Què és el que haurem de llegir, Paquita? Avui presentem el repte de l'estiu. Però, Paquita, que no m'havies dit que m'havies comprat cap llibre. Presentem el repte de l'estiu. Però què em faràs llegir? Un totxo? Una d'aquelles antologies d'autores cèlebres? Presentem el repte de l'estiu. Mira, Conxita, el repte de l'estiu consisteix en llegir no un llibre, sinó diversos llibres i comparar quins autores salen repetidos. A veure, Conxita, presenta quins llibres són. El repte de l'estiu. Llibre 1. Com a llibre 1 presentem... Què és això? És una antologia d'autores del cuento català. Ah, però que té uns quants anys, no? Bé. És a dir, no volies un llibre no gaire gruixut? Bé, potser me'n vols presentar algun altre. Presentem el repte de l'estiu. Potser t'agradarà més aquest. Bé, aquest sembla més gruixut. Vols dir que no se repiten els autores? El repte de l'estiu. Jo, de tu, Paquita, el que faria, no vols un totxo? Aquí tens un bon totxo. Què és això, Paquita? Això és el repte de l'estiu. Llegir-te Els caus secrets. És una antologia d'escriptors dels països catalans. Però vols dir que això no serà molta lletra? Això és el repte de l'estiu. Però ja saps que a mi m'agrada més la poesia. Bé, ho haguessis pogut dir. Si t'agrada la poesia, sempre podem buscar alguna altra cosa. Què podem buscar, Conxita? El repte de l'estiu. El repte de l'estiu? Vols dir que no se'ns està posant aquesta veu al cap? El repte de l'estiu. Oh, què és això, Paquita? No volies poesia, Doncs aquí tens el repte de l'estiu. Un llibre de dones poetes. Oh, i per què no ens els llegim tots? El repte de l'estiu presenta... Avui és un bon dia per llegir.